Alice! Són les nines dels enamorats. Són molt populars entre les nenes de la ciutat. És bastant infantil, però diuen que has d'escriure el nom del noi que t'agrada a sobre del noi i després el teu nom a sobre de la noia. Llavors els has d'enterrar a terra en un lloc on ningú els trobi i diuen que això farà que el vostre amor sigui sempre etern. De debò que m'ho portes per mi? I és clar que sí. Amb els transvestits no funciona. Vinga, escriu-hi els vostres noms d'una vegada. Sí, ara ho faig. Aquesta vegada estarem junts per sempre. Miyaka, mira, no t'amoïnis. Són nines i tampoc no volen dir res, de fet. Es deuen haver trencat quan m'has donat el cop de puny fa un moment. Sacerdotessa, si desitja sincerament que en Tamahome sigui seu i només seu, faci-ho servir. Posi-li en el seu menjar preferit i ell no sabrà mai què li ha passat. No et puc abraçar d'aquesta manera, Yui. Jo estimo la Miyaka. Si li poso això al menjar, si s'ho pren, aleshores... Yui! Hauria de parlar amb ella. No m'estranya gens que em defugi. He sigut molt dur amb ella. Però m'hauria d'assegurar que està disposada a venir amb nosaltres quan aquesta nit arribi la Miyaka. Si continua evitant-me, l'hauré d'anar a buscar. És inútil, Nakago. Avui he intentat posar-li el menjar 2 vegades i no he pogut. Sacerdotessa, de vegades aconseguir el que volem requereix una actuació resolta i sistemes extraordinaris. Igual que quan es va presentar voluntària per ser la sacerdotessa de Seiryu. I tot perquè desitjava fermament venjar-se de la traïció d'aquella col·legiala de Suzaku. Però com? Li pensa tornar en Tamahome sense plantar cara? Permetrà que invoqui Suzaku i que aconsegueixi tots els seus desitjos? De debò vol que ella sigui tan feliç? No pot ser, Yui.